estaven jugant. Què mireu? Hola! El Gerai està tirant pedres. Sí. El Gerai està llançant pedres. Sí. Ara parla la Carme amb ell. l'Alejandra. Ara parla la Carme. Ara m'estic tirant i el fill. Oh, és que esteu al sol, eh? Hola. Bona tarda. Bona tarda. Ja arribem a casa, papi. Hola o adeu a les colònies, ja. Pues adeu. Que està dormint la Dana. Sí. Ai, pobreta. Hola. Hola. Pau, que estaves dormint? Estàs bé? Hola. Pau, estàs bé? Sí? Hola. Hola, Caracola. Esteu bé? Adeu a les colònies fins l'any que ve. Adeu a les colònies fins l'any que ve? Està dormint l'Oriol? No. Uri. Deixa'l. Hola? Ah. Esteu bé? Com que bon dia? Que ja tornem a casa. Per què ens anem al col·le? Ens anem al col·le? No, a casa. A casa. Hola? Què estàs cantant? Sí. Què cantes? Rayos de sol. Rayos de sol. Hola? Hola. Tu cantes Jo t'esperaré? A veure com és. Hay dos. Yo te esperaré. Molt bé. Hola. No, que deixa-la, que dormi. Que està dormint. Susana. Hola. Ala, ja s'amaga. El Raül sí, però està amagat. Ai, el Joel. Hola, mira Lisa, que guarro. No. Què has fet, Itzan? La boca. A veure. Anda, que... Hola. Hola. Adeu. Us ho heu passat bé? Sí, el Raúl li han tirat un xiclet de Lisa. No m'ho puc creure. Mira, aquí està. No m'ho puc creure. Què va? S'ho ha tirat Lisa. Vaig a parlar amb la Gemma, ara mateix. S'ho ha tirat Lisa. Ara mateix parlo amb la Gemma. Ha vingut a Lisa. Escolta, fem mitja volta i tornem cap a dalt? Vale. O ens n'anem a casa? A casa.